Molt bé. Creu que ha estat bé portar els seus fills en aquest tipus d'activitat? Oh, i tant, mira, hem passat 2 hores aquí, ens ho heu muntat superbé, acaben menjant el que els hi encanta. No, i que a més és veritat que han après cosetes que els hi van sonant i que, bueno, que tot es tracta d'això, no? De mica en mica. En lloc d'una gran classe, doncs anar tastant a prop, no? Detallets del que hi havia hagut, oi? Doncs sí, ha sigut molt positiu perquè ja que tot aquest tipus d'activitats li agraden molt, a més heu muntat una activitat que els participants eren d'edats molt diverses i heu sigut capaces d'engrescar tant a nens molt petits com a nens més grans. I ha estat molt bé, molt positiu. Les dues activitats són diverses dins del mateix àmbit, però molt bé, molt bé. Ha quedat xulíssim, eh? A mi m'ha agradat.